Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. La Biblioteca Francesc Pujol s'ha acollit la presentació del llibre Assassinat a la Vila, de l'escriptor martorellenc Daniel Canals. Bueno, el llibre és un homenatge als comerciants de barri, no només de la vila, sinó a tots en general, perquè és un llibre bastant universal, però l'hem fet en perspectiva d'aquí de Martorell. Una simbiosi i novel·la eclèctica entre els comerciants i els veïns del barri de la vila. Gràcies a que hi ha aquests comerç de proximitat, molts veïns que són gent gran, que és el problema que té la vila, que té un problema generacional important, poden encara tenir independència personal gràcies a poder comprar a la vora. Canals és un escriptor de terror i ciència-ficció que ja porta 17 novel·les publicades. Amb Assassinat a la Vila va guanyar el 48è Premi Vila de Martorell, el que va ser un incentiu extra per a aquest veí de la vila. L'altre dia mateix vaig estar passejant per la Rambla de Barcelona, a la Rambla de Passeig de Gràcia, i a la Casa del Llibre me'l vaig trobar allà i se'm va posar la pell de gallina. A la presentació han estat presents l'alcalde Xavier Fonollosa i el regidor de Cultura Sergi Corral. Un apunt, el càrrec del batlle també surt reflectit a Assassinat a la Vila.